Els serveis d'emergència han hagut d'intervenir aquest dimecres a la tarda com a conseqüència de l'aparició de dos nous esvorancs a la calçada. Ha estat en dos punts diferents de Terrassa, un d'ells al barri de Sant Pere i l'altre a Sant Pere Nord. De moment ja s'han tapat. Tècnics municipals estan valorant ara les actuacions a dur a terme. Expliquen que es tracta de petits assentaments de terra i que en qualsevol cas res tenen a veure amb l'incident detectat fa pocs dies. Un d'aquests forats és el que ha aparegut al carrer Salmerón, a l'alçada del número 211 i a prop de la cantonada amb el carrer d'Ignasi Iglesias. Com a mesura preventiva, la policia municipal ha decidit tallar el trànsit al tram afectat, malgrat que inicialment el forat presenta unes dimensions reduïdes. L'altre esvoranc ha estat detectat a la cruïlla del carrer Ample amb el del doctor Ferran. Una dotació de bombers ha revisat el forat i ha recomanat un sanejament del tram afectat. Aquests dos nous esvorancs s'han detectat a la via pública després que el passat 6 de juliol n'aparegués un de grans dimensions també al carrer Ample, però en el tram del barri de Sant Pere. Aquesta incidència va obligar a desallotjar un edifici perquè els tècnics consideraven que els fonaments podien estar afectats. Dies més tard i després de ser revisats pels tècnics, l'Ajuntament va concloure que l'enfonsament havia estat causat per una esquerda en un col·lector que serà reparat en els propers dies. D'altra banda, veïns del carrer de Sagunt també han alertat d'enfonsaments en la intersecció amb el carrer d'Autonomia.